Non c'è, bisogna che trovi aquí. Molt difícil, Mira-la. Una alçada realment del que portem demostrant aquests partits en aquesta competició, i davant d'un rival com el Tàrrega no podem donar tantes facilitats. Jo crec que la primera part hem estat, no hem tingut la intensitat que teníem que tenir, i el Tàrrega ens ha superat. La segona part ha sigut una altra història també. El Tàrrega suposo que amb el marcador a favor ha tirat una mica enrere, i nosaltres hem aprofitat això per generar perill, tant amb els 11 contra 11 com jugant amb un jugador menys, que ha sigut quan hem marcat el gol. A partir d'aquí el partit estava una mica trencat, hem intentat anar cap a l'empat realitzant diferents canvis, i bé, en un contraatac, en una jugada de contraatac, ens han marcat el tercer gol. El partit en si és positiu, el resultat crec que ha estat curt, crec que avui hem estat molt superiors, crec que hem dominat de principi a fi, crec que hem fet una primera part de les millors que recordo com a entrenador del Tàrrega, i fa molts anys que hi soc, i crec que els dates que tenia o podia haver estat més abundant. A partir d'aquí, la segona part ens hem trobat amb un gol de sort de l'equip visitant, i crec que aquest gol ens ha fet dubtar una miqueta, però al final han pres la decisió de canviar i posar endavant més a l'equip per tal d'intentar sentenciar el partit abans que fos massa tard, i ho hem aconseguit, i inclús haguéssim pogut augmentar encara més l'avantatge.